5 amb 5. Bé, començarem a la categoria Iniciació A. Primera classificada i medalla d'or, Elga Sayós, David. Segona classificada i medalla d'argent, Patricia Pellegrín, Tatiera. I tercera classificada i medalla de bronze, Laia Martí, David. Fan l'entrega de trofeus als senyors i senyores jutges. Vinga, noies, damunt les palmes,